1994. La germinació dels pins va ser molt elevada després del foc i ara ací creix protegida una densa teranyina vegetal que membres de la secció de silvicultura de la colla ecologista L'Arrel aclareixen des de l'any 2005. Fem una aclarida, una netejada per a que l'arbre tingui un creixement millor. Així no va més a l'arbre i tenim el que és la part baixa més neta per a que el sotobosc vagi evolucionant. Anem seleccionant els pins que vegem més sants, els que són més vigorosos, més rectes, els que tenen un port més considerable, i els que tallem són els que estan al voltant, que tenen, potser pot presentar alguna malaltia, o potser està una rama més trencada, està descopat. Una màxima dels ecologistes és que el bosc que mires ara l'has d'imaginar d'ací a 100 anys. D'ací que la brigada silvicultora no talla arbres per tallar, sinó que, amb la tala selectiva de pins, vol ajudar el bosc a madurar. I aquest pi ja quedaria, tallant-li este parellet d'ací, ja el tenim a una altura prou considerable per que quedi prou despejat per la part de baix i seguisca tirant amunt. Així poden haver una mitjana de 200.000 pis per hectàrea. Nosaltres més o menys dicem 1.100, 1.200, i la tasca que fem es pot observar així. Esta és la zona d'actuació de després de l'incendi i esta zona sense actuar. I així podem veure la quantitat de peus que té la serra. La tasca és selectiva i entre les seues prioritats està el respecte del sotobosc. Per això no utilitzen cap maquinària pesant. Les desbrossadores són guiades amb uns criteris mediambientals, tenint en compte la densitat de peus, el diàmetre de copa dels arbres, la grossària dels troncs i la qualitat de cada exemplar de pi. A les vores del camí, els arbres s'acumulen. Una trituradora se'ls engul i els torna a la natura fes miquetes per a regenerar la coberta vegetal. El bosc torna al bosc. I entre la massa forestal en transformació, una sorpresa en forma de patrimoni cultural. Gràcies a l'observació de la fotografia aèrea per a delimitar l'àrea d'actuació, els ecologistes descobriren el traçat d'un camí històric que probablement enllaça amb l'antic camí de Bocairent. Sí, així, quan vam fer els primers treballs silvícoles, vam donar compte que així hi havia el camí vell de Bocairent, i a poc vam anar restaurant-lo. Està en estudi en el Servici Tècnic de l'Ajuntament d'Arqueologia a veure si era una via secundària de la via Augusta. Però això està per confirmar, estan estudiant-ho. I proposem la colla intentar recuperar-ho. Una vegada fem la tasca aquesta, és un caramelo que m'ho de mir la serra. D'ací a uns anys, quan els pins seleccionats tinguen prou envergadura, s'iniciarà la segona fase. La reforestació de la zona amb espècies arbòries autòctones que aprofitaran l'ombra dels pins per a créixer. El paisatge del futur, al mirador natural, seguirà una evolució semblant a la d'un dels bosquets reforestats fa 20 anys per la colla ecologista L'Arrel, en un antic camp d'Ametllers, al paratge natural municipal del Pou Clar. A la zona hi ha pins que han eixit fruit de la regeneració natural després dels incendis, i la nostra finalitat és introduir noves espècies frondoses, un poc augmentant aquesta diversitat i trencant amb el monocultiu de pins que hi ha. Roures de 7 metres d'alçària, freixes de 4 o 5 metres, potents arborsers i aurons creixen amagats en este barranc que no localitzem per protegir-lo. El bosc mediterrani, tot i els darrers incendis forestals, sobreviu a Ontinyent. La clau de l'èxit està a triar les zones a reforestar segons les condicions ambientals. Som molt selectius a l'hora d'escollir una zona a reforestar. Cerquem zones de sòls profunds, orientades al nord i amb certa humitat i frescor. Perquè les espècies que estem utilitzant nosaltres són espècies bastant exigents. Són espècies que no poden ser plantades en qualsevol lloc. Es requereixen unes condicions òptimes. El més important del bosquet mediterrani reforestat és que ja està preparat per a escampar-se pel seu voltant. Només cal que la fauna complete l'acció antròpica. La fauna és molt important en la dispersió
de la repoblació que està fent-se, perquè aquestes espècies produeixen baies, produeixen llavors que determinades espècies de fauna s'alimenten d'elles, sobretot a l'hivern, quan hi ha escassesa d'altres tipus d'alimentació, i ajuden en els seus excrements a dispersar aquestes llavors que en les condicions òptimes d'humitat i temperatura podran germinar en un futur. La fauna, després de 2 dècades, ha tornat progressivament al bosc. Primer arribaren les bosqueretes. Després, a mesura que les bosquines de la colla han madurat, s'han presentat altres espècies d'aus que demostren el paper disseminador de la fauna. Podem trobar un ocell que es diu el gallet, Garrulus glandarius, que té el costum d'amagar les bellotes baix terra o en forats, i aquest costum fa que algunes se li obliden de recuperar-les després a l'hivern i aquestes germinen donant un arbre futur. Altres espècies, per exemple els mustèlids, també tenen molt de costum de menjar-se les llavors a l'hivern i a través dels seus excrements també ajuden a aquesta dispersió, i mamífers com podien ser la rabosa o el porc. I tot gràcies a uns arbrets que inicien la seva vida al viver que la colla ecologista té al pati interior de l'església de Sant Antoni, a Ontinyent. Això és l'ànima de la colla. D'ací va eixir tot el que és el col·lectiu. Així va ser on es va generar tot el sentiment, l'entusiasme de tota la gent que estem avui en dia formant la colla, i d'ací és, com no, d'on neixen les plantes. Arribem acompanyats per membres de la colla ecologista L'Arrel per a triar uns plançons i veure quines són les seues tècniques de reforestació en la natura. Al final han triat un arbosser i un aranyoner, 2 arbres mediterranis plantats de llavor, com les carrasques, els roures galers, els freixes de flor, els lledoners i els arbossers que creixen al viver. Anem recollint les llavors d'arbres normalment grans, sans i de la comarca, perquè són arbres aclimatats, són arbres que estan en el lloc on en el futur han de germinar les espècies, i així és on les plantem en terra, ja siga terra de bancal, ja siga terra de serres, ja siga terra tractada, com pugui ser la turba, i així és on comença el procés de creixement de les plantes. Finalitzada la temporada alta de les repoblacions, al viver queden un miler de plantes que s'afegeixen a les vora 37.000 produïdes des que va començar l'activitat viverista de la colla ecologista. Generalment, les reforestacions de la colla ecologista L'Arrel són de participació popular i incideixen sobretot en els xiquets com una part fonamental de la seva educació mediambiental. Els ecologistes, a l'hora de reforestar, utilitzen instrumental bàsic per a no deixar rastre en la natura i respectar per damunt de tot la coberta vegetal. És el seu senyal d'identitat davant reforestacions més massives i agressives fetes a la comarca. S'utilitzen elements mecanitzats, maquinària pesant, i primer s'entra eliminant tot el sotabosc, es deixen els pins que han eixit per regeneració espontània, i en els buits que han generat planten més pins en un lloc on ja n'hi havia pins. La qual cosa jo em pregunto, quin sentit té plantar pins on hi ha pins? O plantar pins en zones on hi ha carrasques? I no hauríem de fomentar el creixement del carrascar, perquè la carrasca és una espècie en extinció i molt més interessant des del punt de vista ecològic que el pi. Uns metres més enllà de la nova ubicació de l'aranyoner i l'arbosser, el jardí botànic plantat fa 20 anys comença ja a assemblar-se, almenys en diversitat, al carrascar de la Font Roja. Tot és qüestió de temps. Un dels problemes que n'hi ha moltes vegades en les repoblacions és que en ocasions el resultat no és el que s'espera i això també produeix en ocasions una certa decepció, de forma que és difícil mantindre l'activitat i l'interès més enllà de 4 o 6 anys. Això ha passat en moltes ocasions i en una sèrie d'entitats. Però així sí que hi ha hagut una constància i això és el que, d'alguna manera, dona fruit.
Mimetitzada amb l'home que plantava arbres, la colla ecologista L'Arrel d'Ontinyent no té pressa. Com deia Jean Genot en el seu conte, continuaran plantant arbres incansablement, fins a cobrir tota la muntanya de verdor i canviar per sempre la vida dels habitants de la comarca de la Vall d'Albaida.